I don't know if you know, for the benefit of the video, the tower is not complete until the last child raises the arm in the air. Then it's official. So if you keep watching, this child will raise the arm in the air. There we go. Oh, shit. It's very dangerous. She's beautiful. Thank you.
little gun. Benvolguts conciutadans i conciutadanes. Presos polítics! Vas a la pancarta! Vas a la pancarta! Voleu escoltar o no voleu escoltar? Quan la nostra alcaldessa em va proposar de fer el pregó de la Festa Major de Sabadell, em vaig sentir molt honorada, molt honorada, i un calfred em va recórrer tot el meu cos. Sabeu què és història? Sabeu què és un fet històric a Sabadell? El que una dona ostenti el càrrec d'alcaldessa? És història! Sabadellens meus! És història, això! Fem història com una dona regeixi l'Ajuntament. Per tant, jo la vull felicitar públicament i desitjar-li un fructífer mandat que demostri que la capacitat de les dones per conduir-nos els bons camins de la comprensió, el diàleg, la justícia, el progrés i la solució als problemes de la nostra ciutat. Felicitats, alcaldessa. Això, pels que no em coneixeu, soc Mirna La Cambra, nascuda a Sabadell, filla de treballadors de Sabadell, i bàsicament he estat cantant d'òpera, amb una carrera força llarga d'entre uns 25 o 30 anys en teatres d'òpera de tota Europa i Amèrica. I vostè està acabada! Lluna Benuda! Lluna Benuda! No sé.